any més, els despertacabalins de Vandellòs van sortir al carrer per donar el bon dia a la gent del poble amb petadors, una tradició de cada any que recorda als veïns i veïnes que el poble està en mode festa major. Els actes de divendres van començar amb força per als més petits de casa amb l'espectacle infantil de Tower, que va tenir lloc a la plaça Doctor Gil Vernet. L'acte, amb aforament limitat, es va omplir d'un públic molt familiar que va poder gaudir d'un espectacle en què uns soldats anglesos, bojos i maldestres, preparen una gran torre d'assalt medieval per atacar a l'enemic, però no sempre tenen ben clar qui és l'enemic i s'emboliquen amb un seguit de situacions còmiques. The Tower is my people, the Tower, the A les 12 del migdia es va celebrar la missa en honor als patrons de la Festa Major Sant Cosme i Sant Damià, oficiada per mossèn Jordi Salvador, acompanyat per altres mossens vinculats amb el poble. L'ofici va comptar també amb la música de piano a càrrec de Manel Castellnou. El matí va tancar la plaça Doctor Gil Vernet amb el concert de cobla a càrrec de Cossetània, una formació musical tarragonina especialitzada en ballades de sardanes, concerts, cercaviles, processons, enregistraments i tot tipus de música de cobla. En aquesta ocasió, i tal com recomana el Procicat, el concert es va fer amb el públic assegut i aforament limitat. La música va ser la protagonista també de la tarda i nit de divendres. En concret, a 6:45 de la tarda va ser la cantautora Carla Collado qui va fer sonar les seves cançons a la plaça Doctor Gil Vernet del poble. Procedent de Cornellà de Llobregat, des de ben petita va mostrar la seva passió per la música, però no és fins l'any 2017 que decideix començar a compartir les seves cançons amb el món. Després de 2 anys tocant per diversos escenaris, va editar el seu primer disc l'any 2019, El caos de mi ciutat, que va tocar a Vandellòs. I l'Orquestra Salvatana va ser l'encarregada de posar la música a la tarda i a la nit d'aquest segon dia de Festa Major. A les 8 de la tarda i a 11:45 de la nit van oferir un concert per a tots els veïns i veïnes de Vandellòs que van acudir al pavelló poliesportiu. Aquesta orquestra gironina de renom va oferir les seves millors gales perquè tot i asseguts el públic poguessin gaudir d'una estona de música de diverses èpoques i estils.